Un Seat 124 de competició, els mítics escarabats o automòbils de la ja extinta marca Triumph. Aquests i molts més han estat alguns dels cotxes i motos que han participat a la tercera trobada del vehicle clàssic de Cardedeu. La única condició per participar-hi era que el vehicle tingués la condició de clàssic, és a dir, més de 25 anys. Hi ha gent de tot arreu, vull dir, hi ha gent de la comarca. A veure, també hi ha el club del Maresme Clàssic, que també ens col·labora amb nosaltres i ha pujat doncs, amb tota la gent del Maresme, no? I després hi ha gent de Ponts, molta gent de Barcelona, molta gent de molts llocs diferents. Ara fa 5 anys es va formar a Cardedeu el Club d'Amics i Nostàlgics dels Vehicles Clàssics, també conegut com el Clan del Clàssic. Aquesta entitat va unir propietaris de vehicles amb més de 25 anys de diferents pobles del Vallès Oriental. Aquestes trobades permeten posar en contacte persones amb vehicles clàssics i ser alhora un aparador per aficionats del motor.